Vol que opini d'això? Home, no, és una simplificació. No, ni la Generalitat paga bé, i paga, ha reduït el termini de pagament. Els han reduït bastant, en relació als que existien. La Generalitat paga molt més bé que altres administracions. Desgraciadament, aquesta no és la causa dels problemes de liquiditat. Si ho fos, escolti, les haguéssim tingut fa 2 anys, o un any, o 2 anys i mig, perquè miri, vagi mirant administracions. No nosaltres, ja dic que paguem bé, sinó d'altres que paguen amb molt més endarreriment i no hi havia aquests problemes de liquiditat. Dit això, tot el que sigui escurçar terminis, millor. De manera que, efectivament, s'ha de fer, però, desgraciadament, aquesta no és la causa del problema. Hi ha diners a la Caixa de la Generalitat per poder avançar aquests pagaments? No, la Caixa de la Generalitat, escolti'm, la Generalitat té un pressupost molt important i fa front a les seves obligacions de tresoreria amb tota normalitat. Nosaltres hem escurçat molt els terminis de pagament i són molt raonables en aquests moments. 90 dies, 100 dies, i vam trobar-nos... Tampoc no és que fos més que altres, era menys que les altres administracions. Pensi que hi ha comunitats autònomes que estan pagant a 200, 300 dies, molt. Vostè no sé si no deixa enrere la negociació del finançament, perquè continua obert al front de Madrid, un cop ja sembla aparentment resolt, si més no fins avui, al front de Barcelona, i ara entra de ple en els pressupostos de la Generalitat per l'any que ve. Després anirem al tema del finançament. Pressupostos de la Generalitat que vostè ja ha advertit que seran austers. Efectivament, esclar. Home, miri, com ho són els de totes les administracions, com ho són els de les famílies i com ho són els de les empreses, no? Sí que ho han de ser d'austers perquè hi ha una caiguda dels ingressos molt important, i és en el nostre cas, i és en el cas de l'Estat. Nosaltres estàvem molt al límit. Pensi que per això hem de reformar el finançament, entre altres coses. Necessitem un nou model de finançament perquè amb el model que tenim ara no van les coses. És molt precari i anem molt al límit. I en el moment en què es produeix un canvi de la situació econòmica que afecta especialment el sector immobiliari, a nosaltres ens afecta molt, perquè una part important dels nostres ingressos venen de l'activitat de la fiscalitat sobre el sector immobiliari. En quant ha baixat això? Entre el 40 i el 50%. O sigui, els impostos sobre l'activitat immobiliària, que bàsicament és transmissions patrimonials, també en part actes jurídics documentats per la Constitució d'hipoteques, ha baixat entre un 40 i un 50, que a nosaltres ens afecta molt, perquè aquests impostos representen entorn d'un 20% dels nostres ingressos. De manera que aquest 20 baixi al 50 vol dir que el conjunt es redueix en un 10, que és molt, Això afecta en el conjunt d'ingressos, doncs miri, vol dir que el conjunt d'ingressos ens haurà baixat un 5-6%. I això pot anar a més, no? Aquesta reducció d'ingressos... A més no, perquè al moment en què quan va baixant tant i arriba a 0 ja no pot baixar més, no? No, ja, però ho dic perquè el sistema immobiliari està molt tocat. Sí, però a veure, miri, aquest any està baixant el 50, l'any passat ja ens va baixar una mica, i jo penso que ara ja s'ha de començar a estabilitzar, perquè la baixada és molt gran, no? Segurament està tocant ja el terra, ja, no? Però això és un peix que es mossega la cua. Vull dir, segurament baixarà, i perdoni, vostè en sap infinitament més que jo, a partir del moment que els preus dels pisos es tornin a adequar. Això té raó. I segon, que les entitats bancàries obrin l'aixeta de l'hipoteca i del préstec. Això està clar. No, però vull dir, miri, nosaltres l'any 2006, que devia ser el punt màxim, es van construir, es van iniciar 125.000, 130.000 habitatges aquí a Catalunya. L'any passat ja van ser 85, aquest any arribarem potser a 40, 30, no? Vol dir que les baixades són molt grans. Estem a la tercera part de fa 2 anys, no? I per tant això ja està arribant cap avall, però té raó. Escolti'm, el sector immobiliari s'ha d'ajustar, deixi'm-ho dir així, s'ha de produir un procés d'ajustament molt seriós. És evident, ja hem de dir una cosa, Catalunya pesa menys que el conjunt d'Espanya, si vol, en aquest cas per sort per nosaltres, no? Pesa una mica menys que el conjunt, més que Europa per això, I és evident, escolti'm, també aquí és el que dèiem abans, no? Cal fer una reflexió de cara al futur, no? I cal que ens diguem, era raonable que a Espanya es construïssin més habitatges que la suma d'Itàlia, França i Alemanya junts? Això era raonable? Segurament no. I tots plegats deixàvem que es anés fent, no? Segurament no era raonable i alguna cosa s'hagués hagut de fer per refredar-ho. Perquè quan vas a 180 per hora, escolti, és millor passar de 180 a 150 i de 150 a 120 i quedar-te a 100, que no de sobte passar de 180 a 40, no? Perquè aleshores, com pot comprendre vostè, la patacada és important, no? El frenasso, no?, que diem. Doncs això és el que ha succeït, no? De manera que hi ha una sobreoferta, s'ha d'absorbir, i només es pot absorbir reduint preus. Reduint preus i seriosament, no? I congelant sous?
Miri, veure, estem en una situació complicada, en la que cal fer un esforç. I per fer l'esforç vol dir que... Abans jo deia que ens financiàvem a fora, sap? I ens financiàvem a fora perquè aquest país tenia un dèficit molt important, dèficit comercial molt important. I el dèficit vol dir que compràvem més a fora que els de fora els compràvem a nosaltres. Això vol dir que no som prou competitius. I ara només podem sortir de la crisi sent més competitius. No hi ha altra manera. O som més competitius o augmentarà l'atur. No hi ha altra manera de sortir de la crisi, no? I jo aposto perquè ho fem sent més competitius, no augmentant l'atur. I això vol dir un gran esforç entre tots. Tenim un avantatge, sap, que avui, que és que per ser més competitius el factor clau és incorporar coneixement a la producció. I això convé als treballadors. Els empresaris, però els treballadors també, que són una part vital de l'empresa. De manera que aquí tenim, com li diria, un interès comú i compartit. I és així que hem de sortir de la crisi. Això vol dir un esforç de tots. Jo comprenc que quan els treballadors es parla d'això, vostè m'ha dit congelar sous, no vull ara de fugir a la qüestió, no? Immediatament els treballadors s'alerten, no? Es posen en guàrdia, perquè, escolti, mira, de nou ens passa el de sempre, que ens volen fer pagar la crisi a nosaltres. Jo ho entenc, això. De manera que aquí el que cal fer és que els esforços per sortir de la crisi, els sacrificis, es comparteixin. Per tots. Que no els hagin de pagar només els treballadors. Però a partir d'aquí sí que crec que cal fer esforços compartits, pensant en quin país volem de cara a demà, i fer-ho, i fer aquests esforços per sortir de la crisi compartidament. Més competitius, pujar també el nivell de productivitat, perquè una cosa és tenir un horari de 8 hores, una altra cosa és rendir durant 8 hores. Exactament. Aquest és un país que té un decalatge, pel que s'està veient ara, segons diuen els experts, entre les hores de presència a la feina i la rendibilitat d'aquestes hores. Sí, el problema de l'absentisme també, que és important i que molts empresaris se'n queixen, i amb raó, i hi ha un problema de realment incidir en tots els factors de productivitat, no? Que és el tema clau, efectivament, vostè té raó. En tot això, la consellera de Treball, la senyora Serna, divendres en aquest mateix programa, alertava de diverses coses, una de les quals és no recomana a aquelles persones que estan a l'atur que exhaureixin el límit de cobrament de l'atur perquè prefereixen cobrar de l'atur a no pas acceptar una altra feina, de les que els ofereixen. Però, esclar, aquí hi ha un problema també d'ingressos, no? Segurament aquestes persones tenen una hipoteca, aquesta hipoteca ha anat a més, els ingressos que tenen per la via de l'atur no és que els salvi la vida, però el resol estrenyent-se molt el cinturó, trampejar la situació. En canvi, si agafen una feina de la que els ofereixen, com que els ofereixen sota els preus del que puguin cobrar per l'atur, no els surt a compte. Aquí hi ha un desequilibri important que no sé com es pot resoldre, això. No, home, s'ha de resoldre aconseguint que la reincorporació al mercat de treball es produeixi en unes condicions més favorables que les que proporciona el subsidi d'atur. Això està clar, no? I aquest és l'objectiu, no? Però miri, ara tenim el cas d'Unilever, que tanca Frigo. 270 persones al carrer. Els sindicats diuen que no hi ha cap motiu. Res no sembla indicar que haguem deixat de consumir gelats en aquest país, no? Però diu l'empresa que és que el cost de cada gelat s'ha disparat de tal manera entre el preu de les matèries primeres que utilitzen i el preu de la mà d'obra que se'n van anar a fer-los a un altre país. O sigui, també ara és el moment en el qual podríem aplicar, permeti'm l'expressió, allò de a perro flaco todos son pulgas. Bueno, és que, escolti'm, és que la situació és dolenta i, per tant, és possible que es produeixin processos de tancament d'empreses, no? Esperem que siguin els menys possibles i que quan es produeixin es puguin pal·liar els efectes socials, no? Això és evident. No, i tingui per segur que tenim mitjans, també la Conselleria de Treball, al qual vostè s'ha referit, l'indústria, per tal d'assegurar-se que quan es produeixen expedients d'aquest tipus no es vol aprofitar la situació per causes diferents d'aquelles que s'exhibeixen, no? I que, per tant, doncs, efectivament, està justificat un procés d'aquest tipus per raons de projecte empresarial. Això l'obligaran a vostè també a l'hora d'elaborar els pressupostos? Vull dir,